Doncs el llibre que jo recomano és un llibre que es diu La dona justa. L'ha escrit Sándor Márai. Aquest autor, Sándor Márai, va néixer l'any 1900 i va viure durant tot el segle XX. Va néixer a Hongria i va viure tota l'època convulsa del segle XX, sobretot a l'Europa aquesta, que hi van passar més coses. Sé que se'n van anar als Estats Units, però no sé gaire més d'ell. Aquest llibre el recomano perquè és una història que com a història està molt bé, és una història d'amor i desamor en un triangle de persones. El que té de particular, a part que la història enganxa i és molt maca, és que està explicada des de tres punts de vista diferents. I a mi em va agradar per això, perquè la vida és molt complexa i quan tu llegeixes la primera part, que l'explica la dona, et poses en el seu lloc, retrata molt bé els sentiments, que són sentiments molt humans, d'orgull, de passió, de gelosia, de ganes de ser estimat. I després, a la segona part, quan ja et penses que coneixes tota la història, comença a explicar-la al marit. I el marit també l'explica des del seu punt de vista, un amic, i et situa en tot un altre, en tot un altre espai que et dona uns altres paràmetres que estan molt bé, no? I també fa una anàlisi de l'època social, que està molt bé, perquè retrata totes les diferències socials que hi havia al final d'un tipus de cultura i societat, rics i pobres, ànsies de poder. I finalment, a la tercera part, parla la tercera persona del triangle, que dona també el toc de gràcia, i que no explico, i res més. Llavors, una mica, la cosa és que el títol és La dona justa, però quan l'acabes de llegir, penses, en aquesta novel·la hi ha dues dones, quina és la justa? Jo no ho he aclarit. Llavors, si el llegiu i ho aclariu, en parlem.